Molt bona tarda a tothom. Com a fil conductor, comencem la presentació per descriure quins han estat els objectius de l'estudi, amb quina metodologia ho hem abordat, quins han estat els resultats que els directius dels centres expressen i per un altre cantó acabarem amb unes conclusions i uns reptes a futur. Comencem. Com a objectius generals és saber com s'està abordant als centres hospitalaris de la Unió el desenvolupament sostenible. Què vol dir abordar? Vol dir saber què opinen els directius, quina és la seva opinió en relació a la factibilitat de desenvolupament i aplicació i com es prioritzen possibles actuacions. Per un altre cantó, analitzarem l'estat de situació, és a dir, què s'està fent i què es vol fer als centres, a la qual cosa tenim una idea estàtica, però també cap a on es vol anar l'any vinent. Per un altre cantó, el tercer objectiu és impulsar el desenvolupament i donar visibilitat. Impulsar, què vol dir? Que aquest estudi ha de donar evidències per establir línies estratègiques i pot ser també operatives de desenvolupament o consells, i per un altre cantó poder establir benchmarking, saber qui està fent, on s'estan fent les millors pràctiques i això compartir entre tots els centres i a nivell directiu. Per últim, per això es necessita una herramienta, una eina, que ens doni una visió estàtica de la pole position del primer any i després una monitorització de què es farà i què s'està fent cadascun dels anys. Sempre, i aquest dibuix ho retomarem al final de tot, des dels tres vessants, econòmic, mediambiental i social. Com a metodologia hem de parlar de com ho hem fet. S'ha fet una enquesta online de 45 preguntes i és molt important fer èmfasis en que s'ha fet una validació en 4 hospitals del qüestionari. És a dir, abans d'aplicar a tots els centres, s'ha fet una prova pilot amb 4 hospitals i amb això s'han validat les preguntes, l'estructura i després s'ha posat en marxa. Aquí s'ha adreçat aquest qüestionari, s'ha adreçat a 36 hospitals, dels quals podem dir que 11 són hospitals de referència o alta tecnologia i 25 podríem classificar-los com a hospitals generals bàsics. Això suposa el 100% dels hospitals de la Unió i per un altre cantó una cobertura d'un 52% sobre la XUC. Què preguntem? Per donar resposta preguntem sobre política sostenible i organització. Aquí preguntem, en l'enquesta preguntem al director general, a la gerència, als gerents. Per un altre cantó fem preguntes en relació al desenvolupament sostenible i la pràctica assistencial i la part assistencial com a part de l'organització i aquestes preguntes s'han adreçat i han donat resposta per part dels directors metges, directors de qualitat i directors d'infermeria. A nivell de consums i energia, la persona, el directiu a nivell dels centres que ens ha donat resposta i cap a qui s'ha adreçat les preguntes han estat, en termes generals, els directors de serveis generals. Tot això s'ha fet entre el 15 de juliol i finals de setembre. Llavors, l'enquesta té un abast gran, amb molts apartats, són 45 preguntes, moltes obertes, amb moltes variables. Llavors, aquí seria un tag d'aspectes tractats i a la presentació d'avui farem una presentació dels principals resultats o més rellevants.